davant una construcció d'un centre de salut que fa 30 anys ja estava projectat, que fa 4 anys vingué la senyora alcaldessa a posar la primera pedra acompanyada del abans conseller de Sanitat. I l'abans conseller de Sanitat es va dir que en 18 mesos no estaria funcionant, i fa 4 anys. Nosaltres estem bellugant-se, estem treballant, estem lluitant per forçar a que això avanci. Així hi ha un ambulatori a pocs metres d'aquí, provisional entre comilles, que porta 33 anys provisional. Però què ocorreix? Que l'edifici ha detectat que té aluminosis. Aleshores, tenen que fer obres i desalotgen el centre de salut, este ambulatori, i trasladen l'ambulatori al centre Salvador Allende. No és un problema de desplaçar-se a Salvador Allende, no està molt lluny. El problema és que a Salvador Allende, al centre Salvador Allende, en aquests moments està saturat. No n'hi ha ni caïdres per sentar-se per la gent que va en aquests moments. Això significa que 9 o 10.000 persones més se tindrem que ubicar en aquell centre. A nosaltres no ens van enganyar, nosaltres som aquí, estarem aquí i anem a lluitar contínuament per aconseguir aquesta reivindicació, que és una de les moltes que tenim en aquesta barriada. Miren, abren la puerta y podemos entrar con nuestra cita.